Durant el recorregut per la comarca, avui ens toca fer aturada fins a Camprodon i hem canviat d'espai, alcalde. Estem a l'espai polivalent, la sala polivalent, un espai no nou, però sí que val la pena parlar-ne perquè té diferents usos i que per això som aquí, perquè ens expliqui exactament quins són aquests usos i quins serveis s'ofereixen també des d'aquesta sala. Bueno, jo crec que aquesta sala es va crear, deu fer 6 o 7 anys aproximadament. Jo crec que és un dels espais bonics de Camprodon, jo crec que és una sala, com bé podeu apreciar, amb unes vistes espectaculars i molt ben adequada, i el que hem fet és donar-li més ús del que tenia. Això inicialment s'havia posat com un espai coworking, crec que sobredimensionat per el volum de gent que tenim a Camprodon, i per tant el que s'ha fet és, evidentment, mantenim el coworking, mantenim la manera de treballar. Qualsevol persona que necessiti treballar a Camprodon, fer teletreball, que ara és molt més habitual des del Covid, pot venir aquí i gaudir d'aquesta sala, d'aquest espai. Però a part d'això sí que hem volgut donar-li com més cabuda, i el que fem és fer-hi reunions tant de persones o de veïns, comunitats de veïns que ens ho demanen, com cursos, i fem els cursos i fem el club de la lectura, i qualsevol persona que necessiti una sala per poder-se reunir per qualsevol acte, evidentment li posem a disposició aquesta sala, que tan bonic és, i així ho podeu apreciar. Quin ha de ser, però, el futur d'aquest espai? A banda d'acollir reunions, d'acollir persones que hi vulguin venir a treballar, s'ha de reconvertir el seu sentit? Bueno, jo crec que més que reconvertir, el que hem de fer és donar-li més ús, i com bé deies, jo crec que és molt important donar-li aquest ressò que jo crec que no té dia d'avui. Jo crec que li hem de tornar a donar un ressò, tornar a ensenyar que aquest espai és un espai molt xulo, un espai on s'hi poden fer molts treballs. Aquí també hi havia donat cabuda, hi havíem tingut el CAU, aquest agrupament escorta que teníem a Camprodon, i per tant també intentar tornar-lo a reactivar i que puguin tornar aquí en aquest espai. Amb aquestes vistes, com molt bé deia a l'inici, podem parlar ja de quins eixos es marquen com a Ajuntament per aquí, per Camprodon. Ara que veiem als nostres peus tota la vila, quins són els objectius per aquest 2024 i per el que quedarà de la resta del mandat? Bueno, jo crec que evidentment amb l'equip hem treballat molt, hem estat treballant tot aquest tema i tots aquests projectes, com bé dius tu, a 4 anys vistes. Jo crec que no podem treballar a què farem el mes que ve, sinó treballem a 4 anys vistes, i aquests objectius, aquests projectes, jo crec que ens queda molta feina per fer. Hem treballat molt aquests 4 anys, però hi ha molta feina per fer amb tots els aspectes, i una mica el que volem és projectar això, seguir treballant per la cultura del nostre poble, seguir treballant per als visitants que ens venen, pel turisme i els visitants, que són molt importants i, com bé sabeu, font d'ingressos molt important. Evidentment, treballar pel sector primari i, com no, treballar, evidentment, perquè la gent quan vingui aquí es quedi molt amb el regust de voler tornar, perquè li han quedat coses per veure. Parlant de visitants, recentment ha sortit a la llum, s'ha fet saber sobre la nova normativa pel que fa a la regulació de pisos turístics. Com afecta aquesta regulació a Camprodon? Bueno, la veritat és que sí que us haig de dir que des del consistori, i especialment des de l'alcaldia, no estàvem gaire satisfets amb el primer decret que va sortir, aquest decret llei que va sortir en primera instància, perquè realment estàvem molt afectats, i també se'ns posaven moltes competències als ajuntaments, cosa que crec que si fins ara no ens han volgut tenir en compte per l'habitatge d'ús turístic, ara posant-nos a nosaltres els problemes sobre la taula, crec que era un error greu. Jo així ho vaig manifestar, i crec que amb la nova normativa i tal com s'està treballant aquest decret s'està millorant molt. Evidentment hi haurà coses que ens agradaran més, coses que ens agradaran menys, però sí que és veritat que se'ns diu des dels ajuntaments que podrem opinar, podrem dir el que creiem sobre l'habitatge, i això per part nostra és un benefici, perquè estem en pobles petits, pobles on econòmicament estem molt limitats, i realment dins que hem de fer una sèrie de passos que econòmicament són molt grans, per pobles petits com pot ser Camprodon és complicat. La problemàtica sobre aquest augment de pisos turístics s'ha detectat aquí a Camprodon com en altres municipis de la comarca? Sí, la veritat és que sí que haig de dir que aquests últims 4 anys s'ha detectat. Ja veníem de que hi havia bastants pisos turístics, però devem estar rondant ara mateix a Camprodon els 230 habitatges turístics, i això, evidentment, quan veus això i realment veus aquest creixement que anava vinguent, tots teníem clar, i crec que sóc el primer de manifestar-ho, que s'havia de regular d'alguna manera, i així se'ls va fer saber a la Generalitat, i d'aquí entenc que ha anat vinguent aquest decret, perquè si no regulem l'habitatge d'ús turístic i permetem que qualsevol tingui un habitatge d'ús turístic en qualsevol condició, jo crec que estem fent una competència deslleial a la gent com el turisme rural, que ha de marcar unes normatives, té unes lleis molt estrictes, i per tant crec que és molta la diferència que hi ha. Sí que és cert que Camprodon és municipi turístic. Això beneficia o perjudica? Bueno, jo crec que si posem una balança, jo crec que
la balança té coses bones i coses dolentes. Evidentment, els nostres joves que es volen quedar aquí al municipi tenen molts problemes degut a que, evidentment, l'habitatge d'ús turístic és temporal, per tant, no pots trobar un pis per viure-hi tot l'any, costa molt, això és el primer. El segon és la part econòmica. Jo crec que econòmicament ara mateix els preus que es mouen els lloguers o fins i tot la compra d'immobles és complicadíssima per la gent que joves que comencen a treballar, que entren en el món laboral. Jo crec que és molt complicat poder accedir a aquests pisos i, per tant, des de l'Ajuntament, un dels pals de paller d'aquests 4 anys, com em preguntaves abans, és aquesta, poder treballar sobre l'habitatge i poder treballar perquè els nostres joves o qualsevol persona que vulgui venir a treballar a Camprodon pugui trobar un habitatge i es pugui quedar aquí. Parlem d'actuacions, perquè evidentment també és un dels eixos importants que porta tot govern municipal a cadascun dels municipis de la comarca. En aquest cas, parlem també de l'escorxador. Aquí a Camprodon s'està fent una aposta per millorar les instal·lacions de l'escorxador. Exactament com s'està reconvertint aquest espai, cap a on ha d'arribar també, quins són els usos que se li volen donar i quin serà el futur, en definitiva, de les instal·lacions? Bueno, jo crec que l'escorxador municipal, com bé deies, ara estem actuant sobre què, estem fent aquestes obres de millora de l'escorxador municipal amb l'agrocàrnica de la vall de Camprodon, que són els que ara mateix estan explotant l'escorxador municipal, i el que estem fent és adequar-lo a la normativa vigent, la normativa que hi ha ara, posant-hi la depuració de tot l'escorxador amb normativa, posant-hi el rentador de vehicles, asfaltant o empurlanant, més ben dit, tot el que és el terra, que fins ara era de terra, i tot això per poder entrar en normativa i poder seguir treballant el que estem fent en aquest escorxador de baixa capacitat i poder entrar en normativa i, evidentment, seguir molts anys més i recolzar una vegada més el sector primari. Es financia amb fons propis de l'Ajuntament? Hi ha alguna subvenció al darrere? Sí, des de l'agrocàrnica de la vall de Camprodon es va demanar una subvenció, aquesta subvenció se'ns va entregar una part i la part que falta, la part restant fins a arribar als 40 i pico mil euros que estem parlant, els posa l'Ajuntament de Camprodon perquè creiem des del minut amb aquest escorxador i evidentment volem que estigui al dia per poder seguir matant i seguir treballant amb els nostres productors locals. Ha mencionat la normativa, llavors s'havien detectat certes mancances estructurals o, si més no, ja des de dins les instal·lacions. Bueno, com bé sabeu, els escorxadors estan en el punt de mira de tot Catalunya i evidentment hi ha unes normatives molt estrictes, a més hi ha unes inspeccions molt habituals, tant per part de Sanitat com per part d'altres ensos que venen a fer visites i ens van dient cap on hem d'anar i com hem de millorar. I per tant, sí que hi va haver alguna visita en la qual no ens deien que havia de ser immediat, però que sí que ho havíem de posar en normativa i el que hem fet és simplement això, posar-lo en normativa i ara sí que tindrem, quan acabem aquestes obres, que crec que en un parell de mesos estaran acabades, tindrem un escorxador que tornarà a estar al dia i per tant per molts anys més. Pel que fa al volum de feina, quin és el volum que pot encabir aquest escorxador? Ve gent només de la vall de Camprodon, de fora? Bueno, com us deia, l'agrocàrnica de la vall de Camprodon està formada pels carnissers d'aquí, de la vall de Camprodon. Ara mateix devem estar parlant de 9-10 carnissers o carnisseries, com li vulgueu dir, de la vall de Camprodon, i aquesta gent són els que gestionen. I, evidentment, l'escorxador també és temporal en alguns casos, perquè realment, segons l'afluència de gent, hi ha més matança on hi ha menys. Sí que s'hi mata xai, vedella i poltre, el que no s'hi mata és porc. Parlem una mica, estem condicionats per la climatologia, pel temps, tot i així encara no, que no s'esperin nevades, malauradament el temps està boig en aquests moments. Sí que és cert que ja s'estan fent actuacions, prevenció, per en cas que vinguin aquestes nevades i que no ens passi com l'any passat, que la comarca es va col·lapsar en un cert moment. En aquest sentit, doncs, s'instal·len contenidors de potassa, dels quals se'n pot beneficiar tota la població, entenem? Bueno, jo crec que aquest tema sí que és el dels contenidors, sí que és un tema que vam treure des de la part de comunicació de l'Ajuntament de Camprodon, un vídeo, perquè entenem que no s'estaven utilitzant bé aquests contenidors que vam posar l'any passat per primera vegada, i aquest any els hem tornat a posar, i el que volem és que la gent entengui que els hem posat en punts estratègics de la població, que són punts que en algun moment ens han portat problemes, i per tant qualsevol persona que pugui estar allà, que pugui passar per allà, que pugui viure per la zona, pugui en aquest cas, en aquests punts més conflictius, que poden ser baixades molt pronunciades, llocs on el glaç és molt persistent, poder-hi tirar aquesta potassa i així poder estalviar accidents o possibles problemes per a altres veïns.